ens deixes, ai, perquè estic molt cardat. Tú, aparte de seguir el core de la ciudad, sigues otras series en televisión. Canal 10 Empordà regala entrades pel Teatre de Festa Major l'Escala. Pep Plaza i Pep Cruz encapçalen el cartell de les dues representacions teatrals que es presenten a la Festa Major de l'Escala, que s'inicia aquest cap de setmana. Aquestes són imatges de la plana web de Pep Plaza, conegut per les seves imitacions a personatges de l'actualitat com futbolistes, polítics o cantants. Té una facilitat innata per posar-se a la pell de pràcticament qui vulgui, aconseguint una semblança que és molt apreciada pel públic. L'actuació a la Festa de l'Escala, basada en un seguit de monòlegs, és el divendres 28 a les 11 del vespre al pavelló municipal de l'Esport. Hola, què tal? Molt bé, no? Que segur que és de dreta, segur que és de dreta, oi? Que l'enteneu? Estic dins el dit, estic ben solet, se sente ja no dorm enlloc. Él es así, a su manera, a su manera, a su manera. M'han dit que ets molt bona fent la teva feina. Millor, que es parli bé de mi. Treballo per en Martí Estalric. Pep Cruz, el que podem veure una escena de la sèrie Vent del Pla de TV3, ja va ser a l'Escala l'any passat amb Còmica Vida. Enguany presenta el seu nou espectacle Top Model, compartint escenari amb Noel Oliver i Jordi Coromina. L'argument gira al voltant d'un top model vingut a menys que canvia completament la vida trobant la felicitat en aquest canvi de filosofia. Top Model es representa dissabte 29 a les 11 del vespre al pavelló d'esports. Canal 10 Empordà sorteja 3 entrades per cadascuna de les actuacions. Per participar cal trucar per telèfon al 972 77 28 94 o enviar un e-mail al canal10@canal10.cat indicant el nom i cognoms, un telèfon de contacte i l'obra que es vol anar a veure. A l'informatiu del dijous s'anunciaran els guanyadors.